Aquest Nadal et facilitem les festes perquè ajudar-te a moure't és el millor regal. Aquest Nadal, que el fum, fum, fum sigui només el de la Nadala, perquè viatges de manera sostenible. Aquest Nadal, compta amb nosaltres a Cap d'Any. Tornis a l'hora que tornis. Aquest Nadal, mou-te amb TMB.